Sant Cugat no compta a hores d'ara amb un contracte en vigor del servei de retirada de vehicles de la via pública. Actualment el servei el presta l'empresa privada en grues Pablo, a demanda de l'Ajuntament i pagat fora de contracte. Per aquest motiu, el ple municipal ha fet un pas endavant per a la municipalització del servei de grua. L'empresa municipal Promusa, que gestiona ja el depòsit municipal, serà l'encarregada d'assumir la retirada de vehicles i la gestió dels residus que se'n puguin generar. Segons ha explicat el govern, Promusa haurà de contractar nou personal i adquirir els recursos necessaris per a la prestació del servei. L'aprovació ha estat possible gràcies als 13 vots favorables dels regidors del govern. Just per Sant Cugat s'ha abstingut, a l'espera de rebre més informació, mentre que Ciutadans ha decidit votar en contra.